Una vintena de propietaris usonencs afectats pel pas de la línia de molt alta tensió han creat una associació i han signat un manifest en què demanen que s'aturin les obres que Red Eléctrica d'Espanya ja ha començat. Consideren que la construcció no pot continuar mentre encara no s'ha definit el traçat definitiu de la línia entre Bescanó i la frontera, ni com es farà la interconnexió amb França. En tots els pobles afectats d'aquest primer tram de la línia Sentmenat-Bescanó tinguem exactament el mateix tracte que la resta d'Europa. Llavors, per això no es pot estar debatent el traçat, no el traçat o com es farà aquest traçat si, per altra banda i per darrere, Red Eléctrica Espanyola continua foradant el nostre territori. L'informe del coordinador europeu per la interconnexió elèctrica, Mario Monti, que diu que el traçat no està definit i que la llargada del tram soterrat als Pirineus podria dependre de la mobilització que hi hagi al territori, ha donat més arguments als propietaris usonencs per demanar un informe sobre la necessitat de la línia i les possibilitats d'introduir-hi tecnologia que no s'ha contemplat entre Sentmenat i Bescanó. Una altra de les peticions dels afectats és que les compensacions econòmiques siguin a preus reals de mercat. Que ell, a la seva finca de 200 hectàrees, doncs, té 3 torres, li passen 3 torres d'aquestes grosses. Temps enrere, deu fer 2 mesos o 2 mesos i mig, li van enviar un comunicat des de Barcelona, Red Eléctrica, que la compensació econòmica, no, per tot això era de 1.200 euros en total. Aquest propietari a mi m'explicava és que ens ho posen molt fàcil per sortir al carrer i per dir, doncs, o per començar a cridar o fer, doncs, accions, no? L'entitat té el suport dels alcaldes de 7 dels municipis usonencs afectats pel pas de la línia i pretén ampliar-se en nombre de propietaris i de poblacions adherides tant a Osona com en altres comarques per on passarà la molt alta tensió. Per això divendres s'ha convocat una trobada a Can Costa i Font, a Taradell, on també seran presents organitzacions contràries a la línia del Vallès i el Gironès, a més de sindicats agraris com JARC i Asaja.